Un, dos, tres. Veig molt bé, jo vulguis que no, com que no és la meva feina, no tinc una perspectiva general d'aquesta escena, però sí que vaig coincidint amb molts grups en diversos concerts i tal, i veig que està molt bé, que el nivell és més alt que mai. I a més, doncs, que les iniciatives que sempre n'hi ha hagut en aquesta ciutat, però iniciatives gamberres com l'Helio Gabal, per exemple, quan va sortir, doncs que han quallat i que tenen futur. I que per tant poden servir d'exemples per altres sales, no? I llavors, doncs, ho veig bé. A veure si la taca d'oli doncs creix molt més, no? Però tu em fas un petó.